La veritat és que cada any intentem tornar a donar alegria, no? I la felicitat. La màgia de final, no? Que el que representa sobretot pels nens i les nines, que és una festa per tots lots. I amb aquesta idea la fem feina, i per això avui ha arribat el Pare Noel, dia 30 arriben les pàgines reals, ja han anat les pàgines reals dels col·legis, i ara he fet aquí una miqueta de xocolatada, just després del concert, de l'escola de música, i així anem fent, anem de dinar en dinar, de sopar en sopar, de festa en festa, i una mica donar il·lusió a aquests soldats i tot el poble, no? Perquè al final això el que fa és que el poble se mou, guanya, hi haurà, si tot va bé, més de, segons mos han dit el Rei Màgic d'Orient, més de 13 comparses, 13 carrosses, acompanyat en comparses, la banda de música, vull dir que també esperem que tot això també és gràcies a les associacions i a les FAPAs i en general a tothom que s'implica perquè pugui anar. Estau tots ben convidats a venir a gaudir d'aquesta cavalgata, d'aquesta festa diferent, però molt guapa, que se fa a Binissalem i que la fan el poble i les associacions. Per tant, si no sabeu a on heu d'anar, si voleu estar bé, si voleu sentir la màgia de prop, podeu venir a Binissalem a gaudir amb nosaltres. Aquests dies tan meravellosos que són per disfrutar amb família. Gràcies, endavant, i esteu ben convidats.